L'obra Quatre actrius posa punt i final a la 19a edició de la Mostra de Teatre Valldoreix. Es tracta d'una adaptació que el dramaturg i guionista català Josep Maria Benet i Jornet va fer de l'obra ER, una sèrie de televisió nord-americana amb la que Benet i Jornet va rebre el Premi Nacional de Teatre l'any 1994. No sóc de maquillatge. Així d'on cony has sortit? Oh, de figuració. Vols triomfar la teva estimada? Ben fet. Com és tradició, el grup de Teatre Espiral, que ja va obrir el cicle, tanca també aquesta mostra que culmina així amb 5 tardes de Teatre Valldoreix i, en aquest cas, amb una sorpresa sobre l'escenari. És teatre professional? No. Seria la primera vegada? Sí. No deixo de tenir gràcia. La directora del grup valldoreixenc, Trini Escriuela, abandona les tasques de direcció per pujar a l'escenari. És per això que una altra persona s'ha fet càrrec, en aquest cas, de la direcció. Una estupidesa, oi? No, segur que et pot ajudar, n'estic convençuda. Em sap greu molestar-la, senyora Marc? No serà fàcil, em tenen crucificada amb compromisos que la meitat de vegades no són res. Estupideses. Però miraré l'agenda a veure si trobo un forat. S'ha dirigit l'obra la Àngels Zamora, molt amiga de la Trini, que havien fet teatre juntes quan eren joves, i bueno, també ho ha fet d'una manera magistral, vaja. En aquesta obra, quatre dones es troben i les seves converses es converteixen no només en una finestra a la seva vida, sinó també el reflexe dels records i les relacions d'admiració, d'enveja i d'amor que al llarg de la seva vida han tingut entre elles. Des del grup de teatre, premien la seva feina. Jo he d'anar amb missa. No em curarà, però quan posin pedaç. Quan es va morir el Francesc, el monstre invisible que sempre vigila em va clavar mossegada perquè me'n recordés en el futur d'aquella mort, com si pogués oblidar-me. Quan fa? 3 anys? 3 mesos, 2 anys. Havia venit l'enterrament, però no. Massa lluny.